Hola, jo soc la Mariona Escoda i soc cantant, soc compositora, logopeda i coach vocal. Actualment és curiós perquè jo mai havia sigut de jugar a videojocs, o sigui, jo no havia tingut cap consola a casa, com a molt havia jugat a l'ordinador o quan vaig començar a tenir mòbil, no? I sempre m'han agradat molt i actualment tenim una consola aquí a casa i jugo el que puc, no? Però m'agrada moltíssim en qualsevol moment que tinc com lliure, si no tinc res a fer, em poso a jugar i realment és un moment per mi. I sí, mai ho havia fet i ara que ho puc fer ho valoro molt. El que més m'agrada quan jugo és que hi ha un punt com d'evasió de la realitat molt important, no? Que a més dels jocs que jugo jo a mi m'agraden molt aquests jocs d'una realitat virtual, o sigui, el típic joc que tens un personatge com els Sims, saps? Que ha de fer coses i ha de fer missions, no? Llavors és com que literalment el teu cap només està pendent d'allò i a sobre, doncs, si el joc és interessant i t'estimula i et fa pensar, jo ho gaudeixo moltíssim. Jo crec que sí, que tradicionalment sí que és veritat que era més comú que els nois tinguessin doncs, la PlayStation o la PSP i sobretot els veies jugar més a jocs d'acció o de violència o no? Vaja, almenys pel que havia visió. I sí que és veritat que a la meva generació sí que ja començava a haver-hi més noies que jugaven, més noies que tenien la Nintendo, per exemple, que jugaven al Nintendogs o que jugaven a jocs de cuina, però fixa't a la diferència de tipus de jocs que hi havia, no? Llavors sí que crec que tradicionalment estava més vist en els nois, però ja quan jo era més preadolescent va començar com a barrejar-se i tant nois i noies jugaven, però sí que es notava molt en la diferència dels jocs que jugava cadascú. Clar, jo a casa no tenia consoles, com t'he explicat, llavors aprofitava qualsevol amic o amiga que tenia consoles, no? És que m'agradaven molt. I llavors jo quedava amb una amiga meva, per exemple, i quedàvem per jugar al SingStar, saps? O hi havia una amiga meva que em deia, va, et deixo la Nintendo 4 dies i la tens tu a casa i jugues el que vulguis, no? I a mi m'encantava. Llavors sí que hi havia molt la tradició de quedar per jugar, saps? I així com ho vaig començar, em vaig començar a introduir i vaig veure que m'agradava moltíssim. I després, quan vaig començar a tenir mòbil i la tablet també i tot això, llavors, com t'he dit, com que ja podies posar aquests jocs que m'agraden a mi, de tenir una vida virtual i tal, ja vaig començar a enganxar-me doncs, al Hay Day, al Hogwarts Mystery, o sigui, tot aquest tipus de jocs. Sí, o sigui, clar, evidentment, com que a mi m'havia agradat cantar des de molt petita, mai m'ho havia plantejat fer-ho professionalment, però sí que m'agradava molt cantar i cantava ja, o sigui, feia coral des de molt petita i després vaig començar a fer classes de cant als 12, no? Llavors sí que hi havia un punt el SingStar per mi era un entreno, saps? I vaig a practicar el que a mi m'agrada més. I clar, jo si podia triar qualsevol joc abans que qualsevol altre era el SingStar, no? Llavors, evidentment, que jo en aquella època crec que al tenir aquestes preferències ja apuntava maneres, no? Crec que, evidentment, depèn del videojoc, també crec que això s'ha de dir, però sí que crec que molts beneficis de coordinació, no? Els típics jocs d'habilitat, doncs, de coordinació, i no només de les mans, sinó del cap també, no? D'aprendre a pitjar els botons correctes en el temps correcte i organitzar-te mentalment. Crec que a nivell de saber utilitzar la lògica, els típics jocs que et fan pensar per resoldre certes missions, no? Et fa utilitzar la lògica, et fa ser creatiu també, perquè moltes solucions a vegades no estan a l'abast i te les has d'inventar tu. I crec que a nivell mental desenvolupa moltes habilitats que són útils.